Dimecres 7 de setembre. Segueixo anant amb unes pintes de pordiosera increïbles, però com a mínim m'he pentinat. Com es diu pordiosera en català? Ho buscaré. Diccionaris.cat. Castellà-català. Pordiosero. Captaire, pidolaire, mendicant. Doncs no res, sapigueu que m'haureu d'aguantar amb pintes de pidolaire tot el blog, perquè és així com treballo jo. Ahir vaig entrar molt directe al gra sense planificar-me què diria i què deixaria de dir, i bé, crec que podem confirmar que això d'improvisar no és el meu fort. El tema, intentaré recrear una mica com han sigut aquest parell de mesos, juliol i agost, en què no he gravat res. I us aniré explicant una miqueta tot el que anem fent a partir d'ara, tots els processos editorials. Perquè des que jo lliuri l'original... L'original és el document amb el llibre que hauré escrit jo sense que hagi passat per més mans. Fins que tinguem els llibres físics per vendre passarà fet i fet mig any. Perquè això de fer un llibre és molt més lent del que la majoria de gent es creu. Amb el punyeter ull de mussol se'm fot un tel a l'ull i si ja sense ulleres no veig res, ara amb un ull i a més miop, és increïble la cosa. Una mica fastigós tot plegat. De moment us ensenyo aquest parell de tresorets que és on he anat escrivint a mà diversos capítols del llibre. Aquesta llibreta jo diria que com a mínim té 15 anys, però la tenia pràcticament buida i la vaig fer servir al màster doncs, per prendre apunts diversos. Apunts diversos, apunts diversos, apunts diversos, apunts diversos. Si algun professor del màster veu això, que no s'enfadi, si us plau. És que... no sé, no tinc justificació. La qüestió, aquí dintre també hi ha fragments del llibre, fragments que potser no s'arribaran a publicar. La producció de sons, les ones sonores. Vam decidir que això no ho posaríem perquè no volíem que fos un llibre acadèmic. I no res, escrivint, se'm van acabar les pàgines i vaig haver d'anar a comprar-me una altra llibreta. Vaig agafar literalment la llibreta més barata que vaig trobar, perquè com a bona catalana sóc una ratota, i vaig seguir omplint pàgines. Acabo de llegir la primera frase que vaig apuntar en aquesta llibreta i també us he de dir que tampoc sortirà publicada. Per això els morfemes lèxics són la base de les paraules. Tot lliga. Això és la continuació del que havia escrit a l'altra llibreta. Ara ja sabeu que la filòloga de guàrdia és una vella d'esperit i d'ànima i que li agrada escriure en paper. I això d'escriure primer a mà i després passar a ordinador t'obliga a fer una primera revisió. I com aquell qui diu, el text que obtens ja està més perfeccionat que no pas si l'escrius directament a la pantalla.